ja hem deixat enrere el 2020. Quin any! Un any molt dur per tothom. Però els que tenim el cap ple de pardals, els ocells, ens el van fer una mica més bonic i interessant. Tot just al gener, el que semblava que havia de ser el gran desastre de l'any, es va acabar convertint en una oportunitat per guanyar nous espais de natura, i els ocells la van ben aprofitar. Però va ser el març que va venir el gran desastre de debò. Tothom confinat a casa. Durant aquells mesos tan durs, els ocells ens van fer molta companyia a tots, des de l'altre cantó de la finestra. Tant als ocellaires com a la gent, diguem-ne, més normal. Vam aprofitar el confinament per aprendre un munt, amb nous mètodes, com els cursos online organitzats per l'Institut Català d'Ornitologia, que van ser tot un èxit. Vam inventar i descobrir noves maneres de compartir. Amb la tecnologia i la participació en xarxa, vam convertir aquell malson en una oportunitat per gaudir de formes diferents i aprendre encara més dels ocells. I ves per on, el neguit humà va ser la seva tranquil·litat. N'haurem après alguna cosa? Sigui com sigui, les primaveres sempre tornen, i els ocellaires no ens les volem perdre. Ja desconfinats, vam aconseguir salvar els programes de seguiment. I després d'un setembre amb certa buidor, el que semblava impossible, retrobar-nos, ho van fer possible els ocells. Moltíssims ocellaires de parla catalana ens vam reunir a Menorca, superben acollits i en un ambient immillorable, just abans d'haver-nos de tornar a tancar. Just a temps per acabar de polir i presentar la collita de molts anys de feina, coordinant des d'aquí una dècada de seguiment d'ocells arreu d'Europa, ajudant-nos a entendre el planeta i a prendre el pols de l'estat de la natura també aquí, a Catalunya, fent servir els ocells com a indicadors. I per acabar l'any, els ocells ens van demostrar, literalment, que la feina ben feta no té fronteres quan l'excel·lència és el camí i que estem de pas, així que gaudim de l'ara, recordant els que ja no són aquí i, sobretot, pensant en els que vindran. Doncs ja ho veieu, el 2020, malgrat tot, els ocells i la col·laboració en xarxa ens han omplert de vida. Seguim així el 2021.